A França, per cremar un cotxe de la policia, hi ha hagut una condemna de 7 anys de presó. Per cremar un cotxe de la policia. Sí, clar. Només un comentari per una matisació. Efectivament, a França s'ha condemnat a una persona per cremar un cotxe de policia amb 7 anys. Amb policia dins. La informació, bueno, potser... Amb policia dins. Bueno. Si hi havia gens dins. Això es diu, canvia la cosa, eh? Bueno, tenim molts exemples a molts països europeus. Perquè m'han enviat que efectivament la informació m'ho acaben d'enviar ara mateix.